Doncs bueno, si us sembla, ja vam tenir la primera part de la sessió de comercialització dimarts, seguim avui amb la segona part. Mònica, quan vulguis, que hi ha molt de temari. Perfecte, gràcies, Ruth. Bon dia a tothom. No sé si avui fa molt de fred a Lleida. Aquí ja al Vallès Occidental ja ha sortit una mica el sol solet. Jo he anat molts anys a la plec de Lleida del Cargol, amb el meu millor amic, que era el director general de l'ONCE a Lleida. Vam fer la carrera junts. Sí, sí. Ai, però qué borratxeres, por Dios, allà. És que entre que hi ha molt d'alcohol i que el cargolet no té massa xitxa, saps? Te sube todo. Molt bé, molt bé. Doncs anem a fer, com ha dit la Ruth, un petit resum del que vam comentar l'altre dia i avui us explicaré les úniques 12 maneres, bueno, ja vam començar, de vendre l'omnicanalitat, però abans jo de començar voldria saber si teniu algun dubte, alguna suggerència, no? Una pregunta, Mònica. Sí. Què has penjat, lo de la sessió anterior? Crec que ho Ai, vam mirar ahir al matí i no hi era. doncs mira, Ruth, La documentació no, la gravació sí que Sí? està, però la Ah, documentació encara no. Suposo que avui quan acabi la sessió me la passaràs, Mònica, i la penjarem. sí, vale, gràcies. sí, sí, perfecte. Doncs continuem. Breu resum. I perquè es van tractar molts temes, com que sou poquets, es va adelantar molt. Vaig a maximitzar que no es vegin petit, un momentet, que se m'ha fet petit el PowerPoint i ara el comparteixo. Ruth, si es veu petit, qualsevol cosa m'ho dius perquè fa coses rares avui. Um, ja l'estic compartint. Sí, Bon petit. es veu un petit. Le... vale, a veure. I ara he de posar visualització. Disculpeu, eh? Visualització. Qualsevol cosa. Bueno, ara es veu millor, no es veu a pantalla completa, però es veu més gran. Ah, va corrents? Estic fent córrer Sí, sí, diapositives? sí, sí, sí. Vale, gràcies. Um, bueno, això ja ho vaig comentar. La importància de fer un pla comercial per veure com arribem als objectius en el 2025 que s'ho hagueu proposat. Quins productes i serveis, quina és l'estratègia de preus, en quins canals de venda i si hi ha noves avantatges competitives que ara el mercat valori més. Es complica el mix de comunicació de tota la vida amb tot el tema híbrid. Es complica o no es complica? Perquè fa 20 anys, quan jo vaig començar amb la meva consultoria, vendre era una única manera, que era com trucar a empreses per oferir els serveis. I ara la casuística i els formats de venda són molt més amplis. I alguns gratuïts, és a dir, vosaltres teniu al YouTube els mateixos metres quadrats que té Nike. Això mai s'havia donat a la història, que nosaltres com a petits tinguéssim els mateixos recursos o possibilitats de fer publicitat igual que una empresa gran. Així que anem a aprofitar-ho. L'embut aquest es dona, el que veieu aquí, primer hem de generar interès, agafar o captar el lead, generar interès, desig, vendre, fidelitzar i el boca-orella, que res millora el poder del boca-orella i de la recomanació, res, o sigui, davant d'un boca-orella que es tregui tot el que més. Aquestes 4 P's les vaig comentar, que són molt antigues, però després es van transformar en 8 P's, però per no complicar-ho tot
parteix de les mateixes 4 P's. És tindre el portfoli de productes o serveis adequat, és a dir, que generi demanda, que sigui un producte que agradi, que sigui un producte que tingui cert... No tothom, evidentment, no tothom és el nostre públic, però que hi hagi certa demanda, que agradi. No farem un videoclub ara, per exemple, no? L'estratègia de preus, que sigui l'adequada. El place és on l'ubico el client i en recordeu-vos-en, quan som un model de negoci B2B és més fàcil, però quan és B2C, és a dir, quan és business to consumer i anem a client final, escolta, doncs, ja és posar un local, és publicitat, xarxes socials... No puc agafar un llistat de gent que té les dents malament si sóc dentista a Lleida, no? Y promotion és com lo comunico, de quina manera i com busco clients avui dia, quins canals tinc de venda. La segmentació que vaig comentar, la importància de segmentar, no poseu tots els clients en el mateix perfil, no són del mateix perfil, que siguin grups homogenis entre si, heterogenis entre ells, que no hagi dubte de cada individu a on va. Hi ha una proposta de valor única per cada segment i un canal de venda també diferent per cada segment. Hi havia una manera de segmentar el públic que no era a nivell sociodemogràfic, que és el més habitual, no? Género, edat, código postal, sinó que és per motivacions de compra. I això explica que no tot és preu, perquè moltes vegades pensem que el preu és l'únic condicionant dels clients a l'hora de decidir-se. És veritat que les compres B2B són més racionals. Compradors experimentats i no compren el venedor que li ha caigut bé. Ha de tindre una sèrie de criteris més racionals. Però amb tot i això, amb una empresa, no tot és preu, perquè si no compraríem sempre el més econòmic del que hi ha al mercat. Hi ha altres variables, com la moda, que és la tecnologia, la innovació, l'interès econòmic, que és una persona que mira molt els preus i compara, la comoditat, no em facis perdre el temps, que sigui algo ràpid. Jo no em canvio de Movistar a Ono i m'estalvio diners per comoditat. I m'estalvio diners i també m'han dit que aniria més ràpid internet. Però és que he de trucar a Movistar, demanar la baixa, que vingui el del router, què tal, canvia els passwords, saps? I em quedo com estic. O quants de vosaltres us canviaríeu de gestoria? Jo no estic mai del tot conforme amb les meves gestories. Jo no sé què passa, que molts piquen dades, però no et donen informació, no t'ajuden, no? Més enllà de picar dades o... Bueno, és igual. Llavors, de vegades no ens canviem perquè és que és un pal canviar-te de gestoria. Llavors, l'efecte és gent que et compra per tu o perquè té un vincle emocional i li cau molt, molt bé al venedor, però clar, això no significa que no li regategi, al venedor, no significa que no miri per les seves condicions i tal. Seguretat, que no li importa pagar més però vol dormir tranquil per les nits, aquí el preu passa a un segon pla, i orgull de parentar o mostrar un estatus davant dels altres, no? Jo he venut com a agent comercial multicartera, jo he estat molts anys agent comercial multicartera, caixes de cartró i embalatge, i és un producte molt commodity. Les meves caixes de cartró, companys, eren iguals que les del competidor. Llavors jo deia, clar, si venc el mateix, és normal que el client miri preu, perquè no li estic donant res diferenciador. Llavors jo li deia, no, és en servei, nosaltres donem molt bon servei, però primer, què és servei? Tangibilitza-ho. Responem a les 24 hores. Si hi ha algun problema amb el transport, li paguem un altre gratis. Altres multinacionals a les 2 ja han plegat, però nosaltres tenim el venedor que té el mòbil 24/7. Jo què sé, què és servei? Tangibilitza-ho. Si no és massa intangible. I no només això, si tens bon servei, això ajudarà, però a fidelitzar, no a captar. Perquè se presupone que tienes buen servicio, no? Si ajuda alguna cosa és a fidelitzar. Vam parlar de la matriu d'Ansoff, que és una matriu estratègica que aquí poseu els productes que veneu i els mercats en els que esteu. Si veneu productes madurs i els introduïu en mercats madurs, vendéis algo que ja existe, alguien que ya lo tiene, básicamente, esteu en el primer quadrant de l'esquerra, existente. Si esteu innovant contínuament, no és que això no significa que de tanto en tanto tengo alguna novedad, no. La vostra empresa és tipus Apple, no? S'ha caracteritzat per innovacions contínues, és desarrollo de productos. Estareu en productos nuevos en mercados existentes. Si esteu venent un producte madur, introduint-lo en un canal de venda nou, estareu a baix a l'esquerra, que pot ser canal de venda nou o, en recordeu-vos-en, companys, o un mercat geogràfic nou. Mira, avui a Polònia, que no està en Polònia. I l'últim, productes nous i en mercats nous. Jo vaig vendre Vigila Bebès en el sector ferreter.
estava venent un producte ja madur en un canal nou, perquè el canal de puericultura ja el portava un altre company i a mi em van contractar per ficar Vigila Bebès en un canal de venda nou, que era el Ferreter. Aquí que em deien, què és el més típic que et diguin quan vols introduir el teu producte en un canal que no és l'habitual? Ah, esto no me lo piden aquí, esto no me lo piden. Claro, tú le dices, no, no te lo piden porque no lo ven. Y él dice, ya, pero yo aquí vendiendo un taladro gano tanto y tengo tanta rotación, ¿y con lo tuyo qué? No, no quiero perder dinero. Y ahí estamos con los ratios de rotación de producto. Si no hi ha molta experiència en aquell canal, tampoc li pots donar massa ratis, etc etc. I l'últim, diversificació total. Producte nou, un mercat nou. El que us he dit, o et diferencies o lluites per preu, que moltes vegades el que treballem és l'experiència del servei, l'experiència d'usuari, perdoneu-me, que és la interacció entre l'experiència de marca, de producte i de servei, com veieu aquí. Són les tres interaccions, que de vegades amb la marca nosaltres no podem manipular perquè nosaltres som distribuïdors, no som els productors. El producte de vegades tampoc, perquè no és nostre, o sí, però hi ha molts en el mercat similars. I llavors l'experiència en el servei, que és amb les persones i en el procés de consum, des de que et compro, des de que et truco fins que ho consumeixo, tota l'experiència en totes les parts implicades de la teva empresa són les que marcarien de vegades l'única diferència entre una empresa o una altra. Vam parlar del model de venda tradicional, que és la piràmide de l'esquerra versus la de la dreta, que la de la dreta incentiva més la generació de confiança, que és la que hem de fer avui dia amb tant excés d'oferta en el mercat. La creació de confiança, preguntar, i que el client ens vegi com un partner que li vol ajudar en el negoci, no com un col·locador de producte que li vol vendre. Jo acompanyo venedors a vendre, faig coaching comercial i us ho juro, un dels problemes que més veig a les visites, i comercials veterans, és que no escolten. Estan esperant que el client calli per començar a parlar a ells. Llavors, això parteix d'estar el 70% del temps preguntant i escoltant, i el 30% parlant. Abans, fa 30 anys a Espanya, 30, no us parlo de fa molt més, hi havia 4 o 5 marques de iogurts a Espanya només. No sé si us en recordeu. Yoplait, Danone, Clesa, Chamborsí. Quien se acuerde de Clesa tiene mi edad. Bueno, ahí lo dejo. Clesa, Chamborsí. Però poques més. Ara que hi ha tantes, ja no és la venda transaccional de tota la vida, ¿no? De fet, abans era, tengo este producto, voy a venderlo, y ahora es al revés. Voy a ver qué necesita el mercado y lo hago, ¿no? O lo vendo. La importància dels ratis, no es pot millorar el que no es pot mesurar, i ser proactius en la nostra estratègia comercial, ser proactius, perquè ser reactius és reaccionar en base als clients que em truquen, als clients que em demanden coses, i de vegades són clients molt petits i de poc potencial que ens fan perdre més temps que una altra cosa. I això és ser proactius, no? Mira, vull facturar 1 milió d'euros, tenint en compte que l'import mig de les meves comandes és de 25.000, quantes comandes necessito per arribar a l'objectiu? És a dir, això són deures, si em permeteu, que heu de fer. El 2025, quan voleu facturar, i m'heu de posar l'import mig de comanda. Una vegada ho teniu, ja surten quantes comandes heu de fer per aconseguir l'objectiu. Ara anem a fer la regla de 3. Segons el teu històric d'estadístiques, de ratis de conversió, si de 10 propostes que envies t'accepten una, de mitja. Aquí és molt important, no em mescleu els clients de cartera respecte al new business. Un client nou que encara no ha treballat mai amb tu, el rati d'acceptació de propostes és molt més baix que un client de cartera habitual, que li proposes una cosa i està més receptiu a escoltar-te. Així que si heu de fer aquesta regla de 3 és, oye, a los clientes de cartera, ¿de cuántas propuestas envío, cuántas me aceptan? Y a los nuevos. Llavors, si imaginem, és un escenari hipotètic, que de 10 propostes enviades m'accepten una, perquè m'acceptin 40, que és el que necessito per arribar a l'objectiu, he d'enviar 400 propostes a l'any. Aquí no acaba la cosa. Ara hem de dir, vale, quins recursos tinc a l'empresa per enviar 400 propostes? I una cosa, de vegades hem de fer, perquè per enviar una proposta he de trucar de vegades a 50 clients per enviar una proposta. Llavors, per enviar 400 propostes, a quants clients he de trucar? A milers i milers i milers. Clar, estos són propostes.
pero de gente que ya te ha escuchado, que ya te ha recibido, que ya te ha dicho, vale, estas son mis necesidades, però llavors l'activitat comercial que s'ha de fer propostes, Aquí estaria. Mireu-lo de baix. Si de cada 10 contactos envío 2 propuestas, para enviar 400 propuestas tengo que hacer 2000 contactos en el año. Lo dividimos en 10 meses por vacaciones, puentes y salen 200 contactos al mes. I això és l'activitat comercial que necessitem per tindre un ordre de magnitud per redirigir la nostra energia i cap a on hem de posar focus. Y ahora dius, vale, pero ¿cómo les contacto? Llamo por teléfono, no me atienden. Hago esto, no me reciben. En mi sector, la feria, que es donde puedo hacer networking, quedan 8 meses. Clar, doncs aquí ve les 12 maneres que us vaig començar a explicar l'altre dia. Us vaig parlar de la importància de tindre un CRM, que és el software que ens ajuda a gestionar l'activitat comercial. A més, us ensenyaré avui com els CRMs més potents ja tenen IA, intel·ligència artificial, i et permet fer coses que abans trigaríem molt de temps, en pocs minuts. I mètriques com ROI, retorn de la inversió, CPA, cost per adquisició del client, CPL, cost per lead. Si heu fet una campanya de 1.000 euros i heu tingut 50 leads, el cost per lead, 1.000 euros dividit entre 50. Percentatge de conversions a venda. Click-through, que és quantes vegades la gent clica respecte a les vegades que veu un banner. Engagement, etc. Són diferents mètriques que hi ha. Les de dalt també són del món offline, però CTR no. Però aquestes, engagement, persones alcanzades, aquest és del món online. Les mètriques més habituals també les vam donar, aquestes que veieu aquí, ingressos totals, creixement d'ingressos, la quota, el marge de benefici. Suposo que porteu la comptabilitat analítica i sabeu el marge que us deixa si no cada producte, cada categoria de producte, cada categoria. Vigileu, cada vegada cuanto más vendemos, más perdemos. També sapigueu els marges de cada... No només és vendre amb marge, Com paguem les nòmines dels empleats? El marge. El ciclo de ventas, tasa de conversió. El ciclo de ventas, sempre estem buscant maneres de fer més curt el cicle de ventas, que és el temps provig que es triga des de que comencem l'activitat comercial fins que un client diu que sí, no? El cicle de ventas. Normalment, quan més car és el producte o més estratègic per l'empresa, més llarg és el cicle de ventas i més triga l'empresa en decidir-se. Tasa de conversión, coste por adquisición del cliente, valor promedio de cliente. Per això és important fer venda creuada, perquè si a mi em costa molt captar un client, però només tinc un producte per vendre-li, depèn del cost del producte, Si és un pis o un cotxe, no passa res, però i fins i tot amb un cotxe es guanya més amb el finançament que no pas amb el marge del vehicle, no? Llavors ve fer venda creuada per intentar augmentar el valor promig del client. Número de prospectos generats, trucades realitzades, oportunitats creades, mètriques d'activitat. Si teniu venedors, que tinguin mètriques d'activitat. Tasa de abandono, porcentaje de prospectos que se pierden en cada etapa, tasa de retención, velocidad del embudo. I després aquestes ja són més de fidelització, que és que la gent et vulgui recomanar, els satisfets que estan amb vosaltres. Manolito, depenent dels diferents venedors que tingueu, Manolito, Rafaelito i Mariona, doncs tenen diferents tasses de tancament. Nosaltres midem quina és la tassa de tancament de cada venedor. Però no només això, també el valor mig. De vegades tens alguns que no tanquen tants acords, però són d'un import més gran. I el que us vaig comentar, que si tenim els venedors que tant estan captant com fidelitzant, com gestionant els clients de cartera, arriba un moment que no tenen temps per captar-ne nous. Solució, back office, és a dir, un departament de ventes intern que per telèfon gestioni sobretot els clients més petits o que la gent capti o fidelitzi, però no les dues coses alhora.
per organitzar el teu equip comercial t'has de fer aquestes reflexions. Quin és el tamany del teu mercat? Va ser a través de prescriptor, ubicació dels clients, per saber també la teva estratègia de ventes, perquè, ostres, imagina que tu vols vendre ferreters i tens un únic venedor. Hi ha milers de ferreteries a Espanya. Hem de fer una cosa, o canviem i en comptes d'anar a visitar ferreters, anem a visitar centrals de compres de ferreters, que centrals de compres hi ha menys, i aquestes ja arribaran als ferreters, o necessites anar a través de distribuïdor, perquè són moltes ferreteries, o necessites ampliar l'equip de ventes, però alguna cosa hem de fer. Clar, tinc un client, és molt fort, el seu client objectiu només són 5 empreses, 5, perquè ven un tub que és exclusiu de cerveseres molt grans per la cervesa, aquestes fàbriques de l'Estrella, Sant Miguel, però les cerveseres. No hi ha tantes cerveseres grans a Espanya. Llavors, em sembla que té 5 o 6 clients potencials. Els hi ha de vendre d'alguna manera o d'una altra. Però algun, no tots, però, perquè, clar, tampoc no hi té tanta competència. Però, i si anem a nivell mundial, hi ha més cerveseres, ¿vale? Però ells porten nacional. Llavors, depèn quin és el vostre target i quines capacitats i recursos tens per arribar a ell. I vam parlar del sistema retributiu i de la tipologia de venedors. De totes les que tenim són aquestes, en nòmina o agent comercial en exclusiva. Els beneficis, sobretot dels agents comercials, és que no et suposen un cost fixe, perquè són autònoms. Però tampoc els hi pots obligar a que omplin el CRM, perquè com que són autònoms hi ha molta més vinculació i obligació quan estan en nòmina. Us vaig posar aquí a la borsa de treball dels agents comercials. Si podeu posar un anunci que costa 80 euros més IVA, dient que necessiteu un agent comercial ja introduït en el vostre sector perquè ja porti cartera de clients, si voleu. I bueno, com podeu classificar la força de ventes? Per especialització, per zona geogràfica, per tamany de clients, que tenim el key account, qui porta les grans comptes, després els comercials, després back office, que porta les petites, o inside sales, cada empresa li diu diferent. Bueno, segons com sigui el teu negoci, perquè tinc un client que és ABB, que és una multinacional de robòtica, automatismes, etc., que ho té dividit per especialització, perquè són temes, cada divisió, molt de nínxol i molt tècnic. Aeronàutica és una divisió, ferroviari una altra. Quina és la part bona si és per especialització? Que el comprador li va visitar un venedor o venedora superespecialitzat en aquella àrea molt expert, perquè només porta aquella àrea. Quin és el problema? Més costos per l'empresa, perquè potser el mateix client li estan visitant 2 o 3 comercials de la mateixa empresa que estan yendo a Galícia. Cuando si el mismo vendedor llevara por zona geográfica, només desplaces a un. Però quan el producte és massa tècnic i tal, l'especialització és una molt bona opció. Sí, que us dono jo un contracte tipus d'agent comercial, per si el voleu veure, i una empresa de Lleida especialitzada en reclutar personal, que només va a èxit, només cobra si et troba el personal. Com que és de Lleida, dic, només faltaria que no ho digui empresaris de Lleida. De Tàrrega, és de Tàrrega. Bueno, però estan a tot Espanya, estan creixent molt com a franquiciats, amb el format franquícia. Vale. El tema retributiu, el que vam parlar, que l'ideal seria 70-30, que alguns ja els teniu i cobren bastant de fixa, doncs haureu de treballar com pugueu. Però fer números que us surti rendible, perquè el personal ha de donar rendibilitat, no ha de ser una despesa, sobretot un venedor. I que el variable depengui de màxim 3 ítems. Per producte, per marge. Aquí posaria un altre, new business, nou negoci, etc. Vale. Vam parlar de la importància de l'automotivació, del coneixement del producte. No significa que només sigui un 10% d'important conèixer el producte, és 100%, però no et dona un valor afegit. Però l'autogestió emocional és clau, porque si no, hoy no llamo que estoy triste, hoy me da palo, ara m'han dicho que no, me pongo a hacer otras cosas. El cervell procrastina el que li fa mandra i trucar per captar clients ens fa mandra a tots. No és el mateix que et truquin a trucar tu, I bueno, gestionar gent és per mi del més difícil que hi ha, sincerament.
Hem de ser autocrítics, que moltes vegades quan vaig a fer cursos els venedors em diuen si vendes gràcies a mi, si pierdes por precio, la zona és molt mala, la crisi, i després veiem el que volem veure. Al final acabem veient el que volem veure. I creences limitants. Moltes vegades veig que els venedors pensen que són cars, que la gent no té diners, que això és difícil, que la competència té millors productes, que els compradors només miren preu. Vigileu que si els venedors tenen aquestes creences en el cap, de manera inconscient ho estaran reflectint en el carrer, en les visites i en el dia a dia. Perquè el que tu crees en el cerebro lo crees en la realitat. I llavors, si jo penso que la gent només mira preu, començaré a fer descomptes abans de temps i coses d'aquestes rares. No? Abans de que m'ho demani el client ja li he posat un descompte, etc. I aquí vam parlar del procés de ventes. Ho passo més ràpid, això, perquè això ho tindreu, però bàsicament procés és fixar l'objectiu, conèixer tot el negoci del producte, segmentar els clients, conèixer les necessitats de cada segment, de cada públic. Us vaig posar l'exemple de l'agència de viatges, que no és el mateix les necessitats de l'inserso els que viatgen que els de parelles que es casen per recién casados, etc. Fer prospecció per identificar potencials clients i tots tenim clients A, B i C, sent els clients A els que més ens aporten de facturació, B una mica menys i C menys. Que el 20% dels clients ens acostumen a donar el 80% de la facturació, aprox. I després hi ha la venda en si, que té les fases de la venda. Contactar, qualificar el potencial del lead, aconseguir interès, enviar proposta, objeccions, tancament i seguiment. I fidelització. Avui us parlaré d'algunes eines d'intel·ligència artificial per aplicar en algunes de les fases de la venda, que per mi serien aquestes 8, que us vaig comentar ahir. Aquesta és una, que és Jordi, que té una eina d'intel·ligència artificial. Bueno, és una startup, però que ja han invertit molts diners, diverses fonts d'inversió, que és la que he vist millor perquè navegues per tot l'univers d'internet. Ell paga Iberinfor, Internet, LinkedIn, bueno, el seu equip, LinkedIn, tal, i és la millor per rastrejar i buscar leads, i més actualitzada. Vam parlar d'aquesta matriu perquè optimitzeu al màxim el vostre fons de comerç, posant els clients. Us en recordeu que gran real era el que et facturen i el potencial, el que poden facturar-te però que encara no t'han facturat. Quin potencial tenen? Normalment una empresa quan més factura, més potencial té de compra, però depèn del que venguis, que potser tu estàs venent material d'oficina i l'empresa factura molt, però sobretot és fàbrica i no fa servir tant de material d'oficina. Així que vigileu que de vegades és enganyós. La omnicanalitat, això dels leads i les visites i els pressupostos. Us vaig parlar del lead magnet i vam fer servir el Google Trends. Vam fer una prova amb alguns de vosaltres pel Google Trends, que també es pot fer per al planificador del Google AdWords. I vam introduir ja les 12 maneres. La venda presencial, que us vaig posar el vídeo aquell que jo havia de concertar una visita i tenia un filtre. La venda online, que és un e-commerce. Quan més estandarditzat sigui el producte, més habitual és veure un e-commerce. Quan més traje a medida i solució més a mida és més difícil. Posicionament a internet, el SEO. Us vaig comentar, jo he contractat una noia que m'ho està fent per 300 euros més IVA. Encara no us puc dir perquè he començat ara aquesta setmana, però me l'ha recomanat una mica arquitecta, per si algú vol un contacte. Els preus que havia vist abans eren de 600 euros. I fa que estiguis a les primeres posicions o de les millors posicions a Google sense pagar, sense que sigui Google AdWords. Ja us explicaré. Inbound marketing, que és fer coses a les xarxes, a l'inbound. I a l'outbound és sortir a vendre. Outbound, inbound. Podcast, està estenent molt els podcasts, a la gent li agrada sentir els àudios i el podcast mentre camina, mentre corre, al cotxe, etc. Que són àudios, és un YouTube però en àudio, bàsicament,
on s'entrevista gent, etc. I fer llibres, per exemple. E-books. La publicitat online i offline, i us vaig comentar els formats més habituals d'online, és el Google AdWords, les apps, banners, email marketing, el retargeting, que estàs comprant estàs mirant rentadores i només que et persegueixen rentadores per totes les xarxes, publicitat en les xarxes socials, aquests dos que eren màrqueting d'influencers, màrqueting d'afiliados, que us vaig parlar de Hotmart, i les valles publicitàries tradicionals, és a dir, la publicitat offline de tota la vida, com podeu veure aquí. Anem al cinquè, que no vaig explicar l'altre dia, que és gabinets de mitjans. Molta gent no coneix que hi ha empreses low cost que per 350 euros més IVA us fan una entrevista i després li envien a periodistes de diferents mitjans de comunicació. Ojo, si tu vendes herrajes para carpinteros, escolta, jo venc ferratges per fusters, jo no vull sortir, a mi què més em dona aquesta revista, no? Jo vull que la vegin fusters. Llavors tu li has de dir al periodista a què et dediques, què fas, el periodista fa una labor d'investigació de quines són les revistes que hauries de sortir, et fa una entrevista i després la envia als diferents mitjans i fa un seguiment. I és una manera de captar clients i sobretot de generar credibilitat i prestigi, perquè sortir en els mitjans dona credibilitat i dona prestigi. Una vegada ja sortiu a la premsa, ho podeu enviar als vostres clients. Mira, hem sortit a la premsa, ens han entrevistat. Tendencias en el mundo del mueble, tal. I també ho podeu enviar a tots aquells contactes que heu trucat, heu enviat proposta i mai us han dit que sí. El nostre tresor són els emails per poder-los enviar informació, els telèfons per poder-los contactar. Si sortiu a la premsa, doncs poseu a la pàgina web, poseu un apartat que sigui apariciones en medios de comunicació. Us posaré ara un exemple. Jo ho poso a LinkedIn, també, clar, evidentment, i has de fer preguntes per generar engagement, a LinkedIn. Mireu, us posaré, només he vist 3 empreses low cost que facin això, 350 euros són aquestes low cost. Normalment aquests serveis sempre han estat contractats per empreses molt grans perquè eren 2.000 euros, 3.000 euros. No us parlo de publicitat. Tu pots posar publicitat quan vulguis a La Vanguardia, 6.000 euros, 7.000 euros i sales. No és publicitat, És un periodista que et fa una entrevista i intenta vendre aquella nota de premsa, intenta col·locar-la en algun lloc, però no li pots obligar mai al periodista de la revista o del diari X a que t'ho publiqui. Ha de ser l'habilitat del propi periodista que sap col·locar un bon titular i que té una bona xarxa de contactes, però no es pot obligar. Si voleu obligar, si voleu sortir sí o sí, és pagant publicitat. I aquí ja parlem d'altres costos. Això és important que ho sapigueu, que de vegades hi ha expectatives. Mireu, doncs poso Mònica Mendoza, La Vanguardia. En igualdad de condiciones, un guapo vende més que un feo. Us ho juro, jo vaig parlar d'altres temes molt més interessants, però el periodista va ser hàbil i gràcies a que el periodista va posar aquest titular, a La Vanguardia li va fer gràcia i em van publicar. Per la meva sorpresa, una pila de venedors de tot Espanya es van fer una foto amb el diari a la mà i van dir, ahora sé por qué vendo tanto. I alguns van dir, ahora sé por qué no vendo. El fet és que si a cada venedor li segueixen 1.000 persones i ho van fer 100 venedors, jo he tingut una potencialitat d'arribar a 100.000 persones, perquè em van etiquetar. Un altre, així que em va anar bé, jo què sé, el diari Ara, no? Una entrevista pels emprenedors, quan estava fent una conferència al BID Barcelona, no? I aquí pues, va anar molt bé. Després la vaig posar en el LinkedIn, a les xarxes socials, l'envies en el newsletter, però la millor de totes és antiga, però va ser aquesta. Clar, el diari també és més conegut, el diari Esport.
el Barça, como Apple, es un producto que se vende solo, no? I aquí jo vaig parlar, però no de futbol, sinó de ventes, que és el meu. Mireu, una foto d'arxiu, que joveneta, els inicis de l'emprendiment. I aquí, no?, pues, em van fer l'entrevista. Llavors ho vaig posar a LinkedIn i vaig dir, mirad, he salido en el Sport, os paso la nota de prensa. Por cierto, ¿vosotros qué creéis? ¿Que el Barça es ven sol perquè és bo o perquè té molts diners? Ai, la mare que els va parir, que van interaccionar com 300 persones allà discutint, que jo penso, a que nosaltres anem de bòlit, companys, els empresaris, és que anem de bòlit, jo penso, i la gent de dónde saca el tiempo para comentar en el post de otro y además una cosa així de llarga, saps? Que si jo tinc un empleat que ha estat mitja hora escrivint jo lo mato, o sea, lo mato. I una vegada, y la gente deia, porque tiene dinero, otros, no, porque son buenos, dale ese dinero otro decía, dale ese dinero al español, vas a ver cómo suben, y el otro decía, el español ni con dinero sube, i es van picar entre ells, jo que sé, que sé. Mireu, us ensenyo el meu LinkedIn, què és el que fem després i que us aconsello quan poseu un post a les xarxes o a veure, us obro el LinkedIn i us el comparteixo. Una vegada ja hem posat un post a LinkedIn o aquesta nota de premsa, el que fem és... Mireu, aquest és el meu LinkedIn. Llavors me'n vaig aquí, per exemple. Aquest que té 12 comentaris, que és d'ahir. Pues, primer anem, quan vaig compartir lo del diari Esport, la meva secretària, la Marina, era abans Marina, jo li vaig dir, Marina, mira, tothom que hagi comentat, mira quin és el perfil. Si veus que és gerent o directora de recursos humans o de formació, sisplau, dona-li les gràcies pel seu comentari i proposa-li un Zoom amb mi per veure si podem col·laborar amb els cursos, fent formació. És a dir, el món online LinkedIn està per a salir de LinkedIn. Claro. Llavors, quan la gent us faci like, quan comenti, mireu els perfils. Este m'interessa o no m'interessa? És potencial o no? Una vegada ja hem vist tots els que van comentar, ens anem als que van donar like. Perquè hi ha gent que ha interaccionat amb tu. Aquí, 15 persones, 16 persones, vale? Pues miro qui ha donat like, a veure si algú que estigui aquí que no hagi comentat i li proposo una reunió, si m'interessa. Li proposo una reunió. Llavors, en aquell moment, com que tanta gent ho va comentar, doncs mire, un dels clients que gràcies a aquell post vam tindre va ser Petrocat, que és una filial de Repsol, que em va contractar durant 3 mesos per fer formacions, que Déu-n'hi-do. Llavors, bueno, pues ahí queda. Us passo els contactes per si us interessa això de notes de premsa, ¿vale? Que és aquesta opció. Que són aquestes 3. Bueno, com que la Ruth us passarà el document, no us preocupeu, que ho tindreu. Però aquestes són. Si algú sap, Cetroi l'he afegit fa poc perquè un alumne a classe va dir que l'havia conegut i era low cost. Però no l'he provat. Jo he provat la segona. La de l'esport va ser gràcies al grup Texels. Molt bé. Home, és que no puc obviar la sisena manera de captar clients, que és la més tradicional, potser la més antiga, si em permeteu, juntament amb la publicitat, que és el correu postal, enviar una carta, el bustieig. Algú de vosaltres té un negoci de proximitat? Tipus restaurant, centres d'estètica, de perruqueria, centres de salut. Hi ha negocis que la gent que t'anirà a veure és gent que viu o treballa a 5 quilòmetres a la rodona. Què més t'interessa abarcar tot el territori? Llavors, el bustieig en aquests casos pot anar molt bé. Però un bustieig ben fet, perquè una esteticista que estava un dia a classe em va dir que ella feia bustieig i no li anava bé, i quan li vaig demanar el flyer, dic, ensenya'm el flyer que tu envies. Era superlleig, no generava interès, no tenía un call to action, una llamada a la acción del tipo, llámame que te voy a dar un masaje gratis de media hora. I llavors li vaig canviar el flyer i va tindre més èxit. Mireu, a la sortida de
A veure, sí, a la sortida de Sant Cugat entrant per Rubí hi ha una valla publicitària que van posar una publicitat d'un taller al gener i no va anar gaire gent al taller, però la van posar a l'abril quan començava la Setmana Santa i llavors estava més gent receptiva a fer un diagnòstic del vehicle. I a més, al gener van posar Talleres Manolo y el que van fer a l'abril és poner diagnóstico gratuito de su vehículo, gratuito en grande. ¿Qué más, Manolo, Pepe, qué más da? Si tu vas conduint, tu no estàs llegint allà, total, li va anar superbé. Així que menys mal que no vam descartar la valla. De vegades descartem un mitjà perquè pensem que no pot anar bé i no és el mitjà en si, és la creativitat o la temporalitat. El mailing, comprar bases de dades i enviar a la gent, al teu target, milers i milers. A més, es pot fer amb el xat GPT. En el xat GPT de pagament tu li pots annexar un Excel y le dius, mírate las webs y escribe un email personalizado a cada uno de ellos para conseguir una reunión. Evidentment que haurem de modificar aquell missatge del xat GPT, no us quedeu amb el que us dona, que, és molt, que es pot millorar en moltes coses, però bueno, ens ajuda a anar més ràpid i ser més eficient. Això seria emailing. Telemàrqueting és la televenta. De vegades no compensa fer la venta presencial per dos motius. Per exemple, el client està a Múrcia, tu no et va bé baixar a Múrcia, o que el servei és molt econòmic i no compensa, si el servei és econòmic, no compensa fer-ho, el desplaçament no ho justifica. Llavors, bueno, les tècniques de venda per telèfon tenen el seu propi codi, WhatsApp o el WhatsApp Business, ja sabeu. De fet, un client que tinc del sector clima, per vendre-li als instal·ladors que estan tot el dia amunt i avall por ahí montando calderes i aires acondicionados, doncs li hem comprat una base de dades i li enviem un WhatsApp per setmana per enviar-li ofertes. És el que millor ens està anant per aquests públics. La trucada no t'agafen el telèfon, estan treballant, a l'email l'email no el llegeixen tan sovint, però són petits, són autònoms, no? Doncs el WhatsApp. I el Telegram, WhatsApp, però escolta, també fem reforç per telèfon, telefònic. I el Telegram, que és com el WhatsApp, però més confidencial, i referidos. En referidos és... anem a fer una prova de referidos. A veure, vaig a fer amb la... Algú de vosaltres ja us coneixia d'abans? No, no em coneixeu. Vaig a fer-ho amb la Ruth López de Pimec, a veure si la tinc al LinkedIn. A veure. Ai, no són contactes, Ruth! Ai, no puc perquè ja tinc molts seguidors jo. No em deixa més. Però puc anar aquí i dar-li a seguir, saps? Vale. Pues, en què consisteix? Jo no puc perquè ho tinc capat, perquè veieu, tinc ja 34.500 seguidors i els contactes que ja tinc són el màxim que permet LinkedIn, per això no puc contactar. Però si ho puc fer amb algú de vosaltres, si, no sé, busqueu aquí en el buscador algun client vostre. A veure. Joan, no estàs? Bueno, doncs i seria ideal que nosaltres aquí posem en el buscador a tots els clients i automàticament, no sé, per exemple, automàticament si som contacte, aquí, no, tampoc puc. Automàticament si som contactes, jo puc veure els contactes dels meus contactes. Aquí veig els que tenim en comú, però jo alguns no els conec. Imagineu-vos que té en comú consultor financiero de Zaragoza, o ex técnico Cristina, o sigui, imagineu-vos que a mi m'interessa, mira, aquesta, perquè el director de recursos humans és target meu.
Doncs en el cas d'aquest senyor, si fos contacte meu, jo li diria, oye, Francisco, veo que conoces a Amparo Molina, que es la directora de recursos humanos de la empresa Mecanizados Umesal. Oye, mira, ¿qué te importaría, por favor, decirle que la quiero contactar para comentarle a ver si podemos colaborar en cuanto a este tema? És a dir, busqueu tots els clients i després dels clients, amics, companys, professors que teniu del curs aquest d'Accelera el Creixement, tothom que coneixeu. I a cada persona le pedís un referido. I sabeu per què aquesta m'agrada molt? Perquè un referido és un lead templado tirando a caliente. És a dir, tu ja trucaràs o escriuràs de part de, oye, te escribo de parte de Fran. I ja la recepció és diferent. Això es diu pedir referidos. Que abans era lo de tota la vida, recomiéndame un amigo, però ara que tenim LinkedIn, si no el fem servir seria una pena. Ah, Lídia de l'OIP, gràcies. Vaig a veure la Lídia de l'OIP, si la trobo. La veig aquí, està en el Zoom. Però ella m'ha de donar a seguir a mi, jo no la puc connectar, però jo perquè tinc una casuística una mica diferent. Però mira, no coneixia a la Lídia i mira quants contactes en comú. ¿No us passa que fins i tot coneixes una persona que és de Guadalajara o de México? Dice, pero ¿cómo tenemos estos contactos en común? ¿Eh? Mira, pues veus, Ai, mira, si ja coneixes a Isprox, el Sergi, que és l'empresa de recursos humans que us he dit, Lídia. Vam estudiar junts 6 anys amb el Sergi. Mira quin món més petit! Ets enginyera, no? Llavors, és enginyer, no? A l'institut. Som de pobles de costat. Vale. Mira, una que organitza esdeveniments. A mi em contracten les persones que organitzen esdeveniments. Pues jo ara et podria dir, Lídia, ¿le puedes hablar de mí si t'ha gustat el curso? Llavors, és això, que ho feu vosaltres, però a través de... Perquè si busquem clients, la majoria de la gent es mou en entorns molt endogàmics, del mateix sector. Llavors sempre pots trobar referidos. Y si dicen, oye, no lo conozco, no tengo confianza, oye, pásale estas líneas, si no te sabe mal, que jo sí le quiero contactar. Sigueu proactius. Si no ho feu vosaltres, ho farà un altre, tu. I ja està. Això seria el que us he dit dels referidos, no? Que està aquí, a la part de màrqueting directe. En la part de màrqueting directe tinc una empresa d'Olesa de Montserrat que va fer una cosa molt xula. Crec que ho tinc... Ah, sí, ho tinc aquí. Mireu, no sé si veieu que això és com un dispositiu, res, costa poc, en los chinos vale poco, solo que está serigrafiado con el nombre de la empresa. Aquesta empresa el que fa és traduir la web a tots els idiomes, tradueix la web als idiomes. El target, el públic objectiu, són directors d'exportació i directores d'empreses mitjanes grans. No ens rebien perquè hi havia molts filtres. I què quiere? I envia informació que si li interessa ja la llamarà. Doncs aquesta empresa va fer un enviament de 300 dispositius d'aquests, que és, esto si lo mueves y lo aprietas, se ilumina, és rosa fosforescente. Havia rosa i amarillo fosforescente. I van posar en la carta, en correo postal, màrqueting directo, correo postal, la primera opció de les que veieu en la slide. Decía, señora, por favor, vaya a una sala oscura y mueva el dispositivo. Verá que automáticamente la sala se ilumina. De la misma manera, nosotros queremos iluminarle traduciéndole la web a todos los idiomas. Después vam trucar y van dir, con el señor de exportación, ¿de parte de quién? De Mónica. ¿De qué empresa? Dígale que soy la de la bengala. De 10 trucades es van posar 7. Així que mireu, quina... no sé, em va semblar super creatiu i molt xulo. Número 7, esdeveniments. Presentacions de productes, ja sigui llogant un room, si teniu room service, del sector tèxtil, això és molt habitual. Un, una exposició, una jornada de portes obertes, tallers, formacions, fires, esdeveniments.
De fet, fer classes és una molt bona manera de captar clients. Si sou gestors o gestores, una clase del tipo ¿cómo ahorrar en el IVA? Si vienes de este sector, no sé, cómo ser más competitivo, cómo ahorrar costes en esta partida. Petites formacions d'una hora màxim, eh? La missió és fidelitzar els clients que ja tens i captar-ne de nous. Els cursos poden ser presencials o online. Tinc un client del sector de la construcció que és molt conegut perquè porta molts anys, l'empresa és Comercial Manau, era cimentera a l'inici. I està sempre fent cursos i formacions pels albañils, en noves tècniques, nous ciments, noves rajoles, els electricistes, tot gratis. A la convocatòria, si posem, sí que hem vist que quan pones hay desayuno y jamón, viene más gente quan els hi dones d'esmorzar. Bueno, patrocini, mecenatge i ODS. El patrocini, patrocinar algun esdeveniment o en el poble. Si el teu negoci és local, doncs el futbol, el club de futbol del poble. El micromecenazgo és que hi ha empreses com Berkami, que està a Mataró, que és de crowdfunding creatiu. Vosaltres podeu posar un anunci, podeu posar allà un anunci, oye, necesitamos 10.000 euros para hacer un TVO o un libro que hable sobre la historia de los dientes en España. I sou el laboratori dental, saps? I la gent us fa microdonacions i després tu pots fer el llibre i ho distribueixes entre els teus clients, etc. És per fer microdonacions. Berkami és cultural, per fer llibres, documentals, i com que té més pàgines vistes, Berkami, normalment que la nostra pàgina web, també és un bon aparador. És una manera, el crowdfunding, doncs, de portar a terme projectes. Mi grano de arena és una altra, més genèric, no és per ajudar, també. I els ODS, suposo que esteu informats dels Objetivos de Desarrollo Sostenible que s'han proposat complir els països de la ONU abans del 2030. Per què ho he posat com a manera de captar clients? Perquè està augmentant el volum d'usuaris que quan consumeixen una empresa volen consumir en una empresa que sigui humana, que sigui sostenible, que vigili el medi ambient. Això es necessita una certificació, vull dir, una auditoria, no pots inventar-te que ho tens. T'ho han de certificar, etc. I sabeu que això costa diners i no deixa de ser un peatge, però que has de pagar. Però sí que és veritat que, segons els estudis, el públic més freqüent d'aquests tipus de compres són els millennials que encara no tenen fills i que volen deixar el món una mica millor que l'han trobat, saps? Que potser estan bé a l'empresa però te dicen que se van un año a Austràlia i que els fan consum de proximitat, intenten... Bueno, es una paradoja, ¿no? Porque quieren hacer consumo de proximidad, comercio local, kilómetro cero, pero compran en Amazon, como si Amazon fuera la tienda del lado de tu casa, però bueno. Bueno, els ODS, que simplement ho tenia. Jo viatjo amb l'agència de viatges de líder a Espanya en ODS. I és catalana, a més. Estan a Barcelona, abans del Covid eren 60 persones, ara no sé, i es diuen Viatges Tarannà, Viajes con Sentido, i si us interessa veure realment com són els informes dels ODS, ho tenen penjat a la seva pàgina web i podeu baixar-vos els informes dels ODS que els tenen públics. Tenen un codi deontològic de proveïdor, si no compleixes amb aquest codi deontològic, ètic, etc., no treballen amb tu. No només ho fan de cara enfora, que calculen la huella de carbono de tots els viatges. Hi ha un viatge a Tailàndia on et puges a sobre d'un elefant, ells ho veuen com a explotació animal i no ho fan. No sé, no només ho fan de cara enfora, també de cara endins. Al personal li permeten la conciliació familiar completa, poden dedicar temps a una ONG dins de l'horari laboral. Vull dir, no només és de cara enfora, també de cara endins. Té molt poca rotació de personal perquè la gent està molt, molt feliç. El gerent, Ferran, jo vaig molt a Llatinoamèrica a fer classes i xerrades, a Colòmbia, a Costa Rica, a Argentina, doncs quan vaig a Llatinoamèrica sempre vol que jo doni part del meu coneixement de manera solidària a la comunitat, a comunitats necessitades. I l'última vegada, perquè jo treballo pel Banc Nacional de Costa Rica, mireu quina reflexió. El Banc Nacional de Costa Rica em paga un bitllet d'avió business, em paga els meus honoraris, em paga
hotels de 5 estrelles. Em paguen mentre vuelo. No el mateix honorari que la feina, però també pagant el mentre voles, perquè som autònoms que per fer un assessorament un dia a Costa Rica n'has de bloquejar 4 en la teva agenda, que no pots vendre per la part logística. Te la paguen. Y el BBVA de mi pueblo no hay manera de que me contrate. I s'estalvia l'avió, s'estalvia els hotels. Us he adonat que no todo el mundo es nuestro público objetivo. Aunque nos guste, no nos guste, al final una va donde la valoren. I llavors, si jo estic cansada d'anar al BBVA i que no em facin ni cas, i després tinc el Banc Nacional de Costa Rica, que me valoren un munt i estan superagradecidos, i al final és de tontos anar qui no et valora, és com buscar parella. Una persona que et valori. I no tots, i sap greu, però no tot el món és nuestro públic objectiu, no tu? Pues el Ferran, de Taraná Viatges, els dels ODS, l'últim que em va fer a Costa Rica és ficar-me 3 dies a la selva ajudant a dones indígenes a fer el pla comercial, perquè havien creat una cooperativa de xocolata ecològic que elles cultivaven i no el sabien comercialitzar. Imagineu-vos 3 dies a la selva, jo sin luz, sin agua, sin electricidad, encima d'una casa. Sí, però em van ensenyar moltíssimes coses. Jo crec que vaig aprendre més d'elles que elles de mi. Bueno, pues coses així que em va fer. Ara aniré a Barranquilla al juny, no sé què me tindrà preparat, però miedo me da. Doncs continuem. Els ODS, Objectius de Desenvolupament, atrauràs a persones... sí, en moltes licitacions públiques que tu ja compleixis un ODS ja fa que guanyis més punts respecte a una altra empresa. També es té cada vegada més en compte en licitacions i concursos, públics o no públics. Partnerships, col·laboracions i acords amb col·lectius. Partnerships, a veure, si es fa bé, és la millor de totes, la col·laboració. En què consisteix? En què feu un llistat de les persones que li venen al mateix públic que tu, però no sou competidors. Imagineu-vos que jo vull vendre audífons a Lleida. Què faig? Vaig parant per la gent, pel carrer a la gent gran? No. Però qui pot fer servir l'audífon? I què faig? Poso un local, però he de posar molts diners. I a més, un local ben ubicat costa més diners. I si no m'he d'anar lluny del poble, o sigui, o en un barri perifèric, què puc fer per vendre audífons de la manera més eficient possible, arriscant menys? Doncs imagineu-vos, no? Pues, que busco quines persones ja estan a Lleida tractant amb gent gran i em surten botigues d'ortopèdia, posem l'exemple. Les ordeno de major facturació a menor i me'n vaig i li dic al propietari o la propietària de la botiga d'ortopèdia: escolti, miri, jo podria estar aquí tots els dies a la seva botiga fent un diagnòstic gratuït de l'oïda als seus clients i per cada audífon que vengui jo li pago el 25% perquè estic a la seva botiga i amb els seus clients. Això seria una col·laboració. Si col·laborem bé, 1 més 1 no fan 2, fan 3. O sigui, és molt, molt eficient. Ara, per col·laborar, s'ha de signar un contracte on quedin reflectides bé les condicions de les dues parts, No és tan romàntica la idea. Perquè si jo poso malament un audífon a un client i denuncia el de l'ortopèdia, què? Llavors, fer bé la col·laboració i dir, escolta, mira, i si jo poso un audífon malament, denunciar el de l'ortopèdia, però el de l'ortopèdia resulta que em fa comprar una màquina i els 2 dies em tanca la seva botiga, a mi no em deixa l'accés, jo què faig amb la màquina mentre es devalua? Vull dir, tot es queda en un acord de com se pagan i se remuneren les dues partes, los tiempos medios de respuesta, etc etc. Acords amb col·lectius és, no sé si ho sabeu, però si ets soci del Barça, tens una sèrie de descomptes si compres a General Òptica, Seguro Santa Lucía, si ets... Hi ha molts col·lectius, molts. Els funcionaris també tenen compres més barates, estan totes en un portal d'internet. Llavors, és que tu arribis a col·lectius. Imagina que tu vens coses per fer esport a la muntanya. Pues hi ha col·lectius com associacions de senderistes, associació de muntanyistes. Escolta, sempre els hi pots dir: oye, mira, tenéis un 10% de descuento si compráis en mi tienda por el hecho de pertenecer a la Asociación de Montañistas de Badalona. Seria això, acords amb col·lectius. I a més, el president o la president li envia a tots els socis aquesta informació. Hem arribat a un acord amb fulanito que tenia un 10% de descompte.
Networking. No sé a Lleida si hi ha molt de networking, però a Barcelona hi ha molts esdeveniments de networking. Normalment són... els professionals són o generalistes o sectorials. Si són generalistes, tu vas a un networking i trobes qualsevol persona de qualsevol sector. I si és sectorial, és només del teu nínxol. Els que us dediqueu a l'industrial, l'Ajuntament de Polinyà, per exemple, organitza molts networkings industrials. I pots estar convidat, t'has de subscriure, tenen preferència a les zones les empreses del territori, però tu també et pots apuntar. L'únic no tindries accés només si el fòrum, o sigui, tenen preferència si hi ha poques places les del territori. Us ensenyo ara unes pàgines web perquè pugueu fer networking, us podeu subscriure i us assabentareu d'aquestes coses. Mireu, una és aquesta. Aquesta és una empresa de Barcelona especialitzada en fer... Sabeu, són aquelles trobades que tens un minut per presentar-te, intercanviar targetes i tal. Suposo que a la inauguració de l'Axelera ja ho vau fer, aquesta dinàmica. Llavors, mireu, el 20 de març, al Col·legi d'Enginyers, 53 inscrits. Ja ha sigut. Salut, Bioclúster, Leuclúster, 18 de febrer. Mira, si en el sector logístics, aquesta es fa freqüentment, veieu que està a Polinyà. És que si esteu en el sector logístic, us podeu subscriure al newsletter de Getting Contacts. La majoria són gratuïtes. I aquí teniu, aquestes van ser a l'octubre, de Llavaneres. Quan no aquesta és d'Expogar. Si no diu el sector, és genèric. Tu no saps el que trobes fins que vas. Vale. No sé si coneixeu aquesta. Meetup és una web que et permet fer networking per zona geogràfica. Jo puc posar Lleida a veure quins esdeveniments de networking hi ha ara. Eventos cerca de cualquier día. ¿De qué tipo? ¿En línea? ¿A qué distancia de tu casa? Quina categoria? I això és per categories: activitat social, aficions, apoyo i coaching, articultura, baile, comunitat i medio ambiente, deportes, gent que queda per fer networking, per fer esports junts, escritura, mascotes, juegos, movimientos y política, música, padres, salud i bienestar. Hi ha una que és trabajo i negocios, que és la més professional, no? Purament. I serien aquests. I vosaltres també podeu posar, si feu cursos o tal, els podeu posar aquí gratuïtament. Està en anglès, però no sé per què no me l'ha traduït, perquè està en castellà normalment. És gent que queda per fer networking, per hobbies i aficions i zona geogràfica. Meetup. Coneixeu BNI, Business Network International? No? BNI és la xarxa de networking més important del món. Costa aproximadament 1.200-1.500 euros a l'any. Has de tindre una assistència mínima del 70%, si no et poden fer fora, i només pot haver-hi una persona en cada BNI del mateix sector. És a dir, si tu ets veterinari i estàs en el BNI de Tàrrega, en el BNI de Tàrrega no pot haver-hi un altre veterinari fins que aquest es marxi. Però sí potser en el BNI de Manresa, que no hi ha veterinari. Estan arreu del món i es reuneixen a les 6:30 de la matinada, del matí, perquè així ja a les 9 ja puguis estar per feina. Hi ha gent, si em pregunteu si va bé, jo us diré que hi ha gent que m'ha dit que li ha anat molt bé i ha tret molts contactes, i hi ha gent que m'ha dit que no tant. Bueno, la Cambra de Comerç de Barcelona ha copiat la idea a meitat de preu. El mateix format, però 600 euros a l'any, que ho sapigueu, per si us interessa més. No sé la Cambra de Comerç de Lleida, no sé, però la de Barcelona sí. Es diuen xarxa de la Cambra o alguna així de negocis. Molt bé, doncs continuem, perquè hi ha més maneres de captar clients, però bueno, que fiqueu el networking com a eina
una altra manera de captar clients, de donar-te a conèixer, etc. Quan aneu a un esdeveniment de networking us heu de saber vendre en un minut, clar. Jo dinamitzo molts esdeveniments de network i va haver-hi un dia que en un minut, clar, t'has de vendre. Però mireu com es va presentar un matrimoni que tenia el mateix negoci a Mataró. Era una botiga, vale? Però no sabíem que eren matrimoni perquè no es van asseure junts, perquè l'home va arribar més tard. Llavors, ella va dir, soc la Maria i tinc una botiga petita de decoració de la llar en un carrer petit de Mataró. I tot era veritat. I el seu marit va dir, soc el senyor Renard, director general d'un negoci retail minorista dedicat a la decoració de la llar d'alt standing en un dels carrers més emblemàtics del Maresme. Ahí lo dejo. Ahí lo dejo. A veure com us empodereu i el que dieu, perquè si dieu, res, som una empresa petita, familiar, però, escolta, molt motivats. Eso no vende, eso no vende. I va haver-hi una vegada un que es va presentar d'una manera que a tots ens va impactar. Del minut li sobraven 50 segons. La gent sempre es queixa de que li falta temps, però li van sobrar, perquè vendia semen de toro para procrear vacas de campeonato. I és de Lleida, per cert. Sí, un semen molt valuós d'unes vaques molt cares y eso era oro fino, oro fino. Bueno. Pero claro, si tienes una gestoría contable ya te lo puedes currar para hacer una buena presentación atractiva perquè és molt avorrit. O sigui, Molt bé, doncs continuem. Després del networking... evidentment, la xarxa social per excel·lència a nivell professional de networking és LinkedIn, i està creixent molt. LinkedIn. LinkedIn té un servei que és el Sales Navigator, que costa 1.200 euros a l'any i que et permet navegar per tota la base de dades de LinkedIn i fer els filtres que necessitis. Xarxes socials. Es podria fer un curs només ja de les xarxes socials. És millor estar en poques i bé que en totes i malament. Moltes vegades la xarxa social, la missió que té és informar, branding, no és la pròpiament de vendre. Però bueno, és fer marca. Vendrà, però vendrà, depèn del que vengueu, després ja us trucaran, etc. Però fer molt de branding. Ja us dic, està en poques i bé que en totes i malament. Estan creixent els podcasts i està creixent YouTube. Facebook està baixant de popularidad, de alcance. X también, está una cosa rara X desde que la compró el Musk. I LinkedIn creixent. Sí, LinkedIn no només és perquè nosaltres busquem potencials clients, també hem de treballar la marca personal, hem de treballar la nostra marca. Si feu servir les xarxes, heu de tindre un calendari editorial, seria el més ideal. Que en el calendari tu poses quins posts posaràs, amb quina freqüència, en quins canals, en quines xarxes. Si, per exemple, la teva empresa és de roses, doncs què faràs pel dia de la mare o pel dia dels enamorats i que ho sàpigues abans, un mes abans mínim, per poder fer coses i planificar-te. Vull dir, hi ha empreses que us cobren de l'ordre de 600 euros més IVA i us analitzen. Si voleu contactes, us els passo, Us analitzen. Mira, Mónica, te analizo. ¿Cuál es tu público objetivo? ¿A qué hora se conecta? ¿Qué tipo de post consume? ¿Qué le tienes que poner? ¿Qué hashtags tienes que poner? ¿En qué horas del día hay que poner el post? I el resto ja lo haces tu. Saps? Jo et faig aquest estudi i tu ja amb això, amb aquestes directrius, ves fent. Jo, per la meva experiència, zapatero a tus zapatos, i si podeu delegar això en un altre, millor, perquè es perd molt de temps. Però clar, hi ha continguts tècnics que només podem posar nosaltres, que són coses que només sabem nosaltres. La darrera manera de captar clients, aquí he ficat com en un calaix de sastre, moltes d'elles que no tenen, per mi, com categoria pròpia, que seria alguna així com màrqueting de guerrilla, que és fer soroll però amb pocs recursos. Per exemple, si tens una clínica dental a Lleida disfressat de queixal, doncs repartint flyers, o un flash move, que sé jo, que la gent balla.
El storytelling, l'art de contar històries, heu vist els anuncis de Tarradellas o de la cervesa Estrella, la gent ballant al Mediterrani, si generes una història la gent ho recorda millor. Neuromàrqueting és l'estudi de les neurociències aplicades al màrqueting i ventes. Jo faig estudis de neuromàrqueting a Màlaga, al Parc Tecnològic de Màlaga, amb un casc que posem en el cap de la gent, li posem un packaging de iogurt o de xampú i un altre i veiem en el seu cervell més reptilià, més primitiu, quina part s'activa més, quin li agrada més i quin en el lineal generaria més interès, però sense que la persona sigui conscient ni ho verbalitzi. Si no, seria un estudi de mercat a l'uso. No vull l'estudi de mercat, vull saber què zones. Per exemple, si una empresa ha de posar un anunci a la ràdio o a la tele, ens passa l'àudio o el vídeo i li retallem, li traiem aquells segons que veiem que el cervell no ha prestat gaire atenció. I amb això pot estalviar molts diners quan ho posi a la tele, quan compri els minuts. Neuromàrqueting és això i molt més, té una pila d'aplicacions. Màrqueting sensorial és fer ús dels sentits. Està el màrqueting olfactiu, hi ha botigues de vins que tenen de manera artificial un perfum que simula una barrica de madera, algo així com un vi de qualitat, de reserva, i perquè augmenta la percepció de valor dels vins i, per tant, el que la gent està disposada a pagar. Està l'audio branding, també, un soroll que faran totes les botigues d'una mateixa cadena o la pàgina web quan entris. I hi ha molts, el tacte. Street marketing, ara us ensenyaré fotos. Geomàrqueting és empreses que et venen bases de dades de codi postal per consum. És a dir, tu pots comprar aquestes empreses, pots demanar una base de dades de quin van ser els llocs a Espanya on es va vendre més maionesa l'any passat. O més maionesa, o más paraguas. O dónde hay más solteros, que quiero novio. Et diuen per codi postal el que s'ha venut més. I pot ser internacional, clar. Intel·ligència artificial, que ara us esmentaré. Això és street marketing. Si veneu sabons per netejar, no hi ha dubte de que el teu neteja millor perquè tots estan bruts menys aquest. Un zoològic. I que ha posat sofàs a les marquesines d'autobusos del nord d'Europa. Ho va fer a Espanya, però le robaron el sofá en un minuto, con lo cual digo, mejor nos vamos a otros países que tienen fama de más civilizados. Aquí cau aigua, no Sprite, però bueno, és una idea de street marketing. I mireu, no hi ha dubte que l'aspirador té molta potència. Aquí a Espanya no estaria permès aquest anunci, perquè podria provocar accidents. Aquí som molt més rígids amb aquestes coses. Però bueno, hi ha street marketing, per exemple, al centre de Barcelona o quan fan una façana d'un edifici al centre de Barcelona, a la façana. Abans posaven noies d'intimíssim i roba interior i tal, però van provocar accidents i ara han de mirar el que poses. I em sembla molt bé. Molt bé, perfecte. Doncs anem a la IA. Vinga, va. Tant que es parla de la IA i nosaltres amb què ho podem fer servir? Jo no parlaré de la IA a nivell d'imatges, a nivell de màrqueting o a nivell de altres departaments de la teva empresa que em puguin fer servir, sinó relacionat amb la venda pura i dura, que és l'objecte d'aquesta càpsula. Email d'emails massius, el que us he dit abans. Tu li pots donar al ChatGPT de pagament, al Premium, i li dius, mira, tengo te paso este archivo TXT con estas empresas, estos son los correos de prospección. Oye, mira la pàgina web i parla de lo benefici que pot ser els meus serveis de consultoria pel seu departament de ventes. I ell t'ho redacta. Y t'ho redacta molt ràpid per moltes empreses. He creado los correos de prospección i bueno, aquest és un exemple i s'han de millorar, clar que sí. Però bueno, ahí estan. Vigileu que la IA et diu que ell analitza molta informació, però no analitza la veracitat de la informació. Si la informació és falsa o no falsa, ja sabeu que a l'univers d'internet hi ha de tot. Hi ha coses que són verdaderes i hi ha coses que no.
Prospecció, l'eina de Mass Leads, que us he dit abans. Jo feia servir abans una, però era anglosaxona. I Applio o alguna així es deia, però no vaig estar tan contenta perquè és això, anglosaxona, i a Espanya no hi ha tants leads. Imàgenes. Aquesta foto està feta amb la IA, ni tan sols he posat una foto meva. No és meva. Aquesta, que és la del meu perfil, que la veureu a les xarxes socials i tot, és de la IA, d'un programa de la IA que li hem dit: oye, mira, dibuja Mónica teniendo en cuenta que queremos demostrar que és una gran professional, que és sèria, però que és receptiva, que és humana. I ho ha fet la IA. Jo no m'he fet el reportatge de fotos amb cap fotògraf. Me he ido a Marte. Soy faraona. Soy Cleopatra. De coses que es poden fer. A veure, el CRM, us poso un exemple. Els CRMs més importants, jo faig servir el Force Manager, la Dan, i el Instinct Copilot és la eina d'IA del Salesforce. Què permet? Us poso un exemple, a veure què us sembla. Ara us ho comento, però si ho podeu llegir. Vale. No es veu molt bé, però més o menys jo li estic dient: oye, mira, a la IA del CRM, digo, resúmeme toda la actividad que he tenido en los últimos 10 años con Gabriel Construcciones. Te la resumeix en un segon. Ara li dius: ponme los productos más vendidos en un gràfico de barres. És el que ha fet. Els productes més venuts en un gràfic de barres, l'heu vist? Y ahora le has dicho a la IA del CRM: con toda esta información, redáctame un email para mi jefe de resumen y otro email para el cliente para conseguir una reunión para que me consuma el resto de productos que no me consumen. I ja t'ha redactat els 2 emails. Això fa la IA. I no només això. Les IAs del CRM ja tenen la possibilitat. El típic problema, si teniu venedors, és el reportering. Fa molta mandra reportar, etc. Doncs aquestes IAs reporten per veu. Tú estás conduint en el cotxe i he hablado con tal, me dice que tal. I el que fa la IA no només és que ordena la informació i la resumeix, no només això, també te crea tarees. Pon un recordatorio de llamarle en octubre. I ja t'ho fa, tot conduint. No només és que et reporta per veu i ordena la informació, te crea la reunió, te invita a mi jefe a la reunió, y crea la tarea, crea la invitación, la anexa con el Outlook, la leche. Coses per estalviar temps. Molt bé. Qualsevol dubte em dieu, Quines preguntes faria jo a la IA del CRM? Aquestes que veieu aquí. ¿Quins clients tienen más mayor riesgo de abandono en los próximos meses? Si algo es bueno, la IA és en analitzando patrones, no? Quins són els patrons de compra dels nostres clients? Quines estratègies d'upselling i cross-selling són més efectives per cada segment de client? Les oportunitats de venda amb major probabilitat de tancament. El temps mig de cicle de vendes i com el puc reduir. Com estan ara els venedors en comparació amb els objectius? Si imagineu, si tenim una eina molt potencial però no li fem els prompts adequats. Però si som directors de vendes, a veure què us semblen aquestes. La tassa de conversió de cada venedor, que abans s'havia de... Bueno, te la dona calculada moltes vegades, el valor, però anem més enllà. El valor promig de venda per venedor. Quin venedor té el cicle de venda més curt o més llarg? La freqüència i qualitat de les interaccions de cada venedor. Els venedors amb major número de vendes repetides o negocios recurrentes, és a dir, que fidelitzen. Existeixen patrons d'èxit o de fracàs entre els venedors? Això ho tindreu, Mireu el Canva amb la IA. Jo tinc un restaurant i mireu què fa.
Le digo, tengo un restaurante, crea 2 plantillas para las redes. En quant de temps? Espero que no hi hagi un dissenyador gràfic veient aquesta part, perquè, clar, eh? Home, un dissenyador o dissenyadora ho faria millor segur, però els que no entenem gaire és una passada. Més coses. LinkedIn té una IA amb el LinkedIn Premium que permet tot això, millorar els textos, te'ls tradueix als idiomes que tu li diguis, millora les búsquedes, optimitza els teus anuncis, per reclutar també et filtra els candidats. I això, si no se sent, m'ho dieu, s'hauria de sentir. Se sent? No, gràcies per dir-m'ho. I ara, per què no he posat el compartir sonido? Aquesta sóc jo, un fragment d'una xerrada. Entonces existen 2 maneras de llevar tu vida o la estrategia de tu empresa. So there are 2 ways to lead your life or your business strategy. Siendo proactivo y siendo reactivo. Being proactive and being reactive. Mira la diferencia, qué grande es. See the difference, how big it is. Cuando tú eres reactivo, reaccionas en base al entorno. When you are reactive, you react based on the environment. Què us sembla, Puc haver-lo fet en coreà. Pot haver-lo fet un avatar, ni tan sols vosaltres. Heu de fer una píldores de, no sé, un protocolo de bienvenida al candidato, una formació, qualsevol cosa. Tu poses l'àudio i ja t'ho fan, un avatar. Un curs determinat, d'un tema determinat, d'una temàtica determinada. Vale. No sé si analitzeu també el perfil de la gent dels seguidors que teniu, però aquesta eina que es diu Sherpa és una IA per que analitza la gent que et segueix a les xarxes socials. I et diu, mira, la majoria de la gent que et segueix a les xarxes socials té un patró similar a aquesta noia, no? Li agrada la fotografia, compra el Corte Inglés, jo què sé. Llavors, què passa? Que quanta més informació tinguis dels teus seguidors, la tassa de lectura dels teus newsletters augmenta, tot l'engagement que hi ha relacionat amb això augmenta. Sempiuls. Jo soc psicòloga de formació, ja sabeu, a nivell tècnic tinc moltes limitacions, però he sapigut ficar un chatbot dins del meu Instagram molt fàcilment, amb 100 piuls, però hi ha molts, d'aquestes hi ha moltes, jo he seleccionat aquesta. Si dieu, oye, Mónica, ¿cuáles son tus libros? Directament t'envia a la web d'Amazon perquè compris els llibres. Si algú posa la paraula curso, ¿qué cursos tienes? Li enviem al PDF dels meus cursos. Segons el que digui la gent, li respon un chatbot de manera automàtica. I així va com escalfant el lead, saps? De frío passar-lo a templado. Sobretot si el meu equip no està online, no està treballant. Es fa amb diagrames de flux com el que veieu aquí. És molt fàcil, Si el cliente pone esto, respóndele esto. I si el cliente dice esto, respóndele esto otro. Si algú vol fer una prova, aquest és el meu Instagram, m'escriviu un missatge per privat que surti la paraula libro, la paraula curso, etc. I també ho podeu posar a altres xarxes i a la pàgina web. Sabeu que Meet, Teams, Zoom, etc. ja permet gravar les reunions i te la dona resumida en l'idioma que li diguis. Així ja no has d'invertir temps de fer un acte, fer un resum, sinó que ja t'ho dona resumit i amb les parts més importants. I a més, amb molts idiomes pots escollir. I aquesta, a veure què us sembla. Voleu saber quan un client us està enganyant? Mireu. És FaceRader, es diu, i analitza les microgestos de la gent quan estàs fent un zoom. La noia està fent diferents gesticulacions i se li estan analitzant.
Què us sembla, Xulíssim. Xulíssim. Les eines, moltes són, ja ho sabeu, les gratuïtes són més senzilles i les premium tenen més funcionalitats. A veure, us vull ensenyar, he parlat de les xarxes socials per sobre, però us vull ensenyar uns vídeos. Si voleu sortir a les xarxes, sempre us heu de preguntar què vull transmetre, quins valors vull transmetre. Si vosaltres veneu un servei o bé el vostre servei és molt important perquè és el que diferencia respecte a la competència, la millor manera de tangibilitzar una cosa intangible és amb una imatge i millor en vídeo que no pas en foto. Us poso un exemple. Una empresa ven taules de càtering pels restaurants. Ven moltes pels esdeveniments i restaurants. Són taules de resina especialitzades per menjar de càtering. Tenien un problema, que el competidor asiàtic era gairebé la meitat d'econòmic. I físicament, visualment, són les mateixes. Però clar, que tenen les altres més cares, que duren el doble de temps. I això ho podien justificar de manera econòmica de que al final seria un retorn de la inversió. Amb tot i això, moltes vegades els compradors només miren a curt termini i tenien molts problemes per aquest tema del preu. I ara us poso el vídeo que van fer, que des de que van fer el vídeo, menys clients van a l'asiàtic i més clients els hi contracten perquè ho veuen molt millor. Ara, aquest és un vídeo currat per una agència. Després us posaré un altre vídeo d'un perruquer a Terrassa que s'està fent famós en vídeos diferents i d'una immobiliària que està a Marbella i a Sevilla, perquè veieu també vídeos diferents. De gent que amb pocs recursos i sense diners, són vídeos gratis. Però aquest no, aquest està més currat. Mireu, lo de la taula de resina que us he dit. Us ha agradat aquest vídeo? No sé, es veu de manera visual, ràpida, la diferència entre una i l'altra, cosa que abans els comercials havien d'argumentar amb la fitxa tècnica del producte i era un procés més tediós i menys impactant. Us ensenyo ara el perruquer. Si voleu posar un vídeo important, què vols transmetre? I ara us el poso. Ell vol transmetre que és la pel·li del buen rollo, amb la qual la gent sempre surt molt més contenta del que entra. Això sí, imagineu-vos que ell hagués volgut dir que és comunicar que és la perruqueria barata o és una perruqueria molt innovadora. Segons el que vulguis comunicar, escolliràs unes imatges o unes d'altres. Llavors, aquí totes les fotos, muy buen rollo, i a més, hi ha un vídeo molt xulo que ell vol transmetre que és molt humà. Doncs sabeu què ha fet? Entrevistar a su clienta más longeva. Tiene 103 años y va cada semana a la peluquería a ponerse guapa. Vull dir, de vegades són els propis clients nostres els que ens poden parlar de nosaltres i fer vídeos diferents. Mireu, pues, per exemple, us poso no? Que... Ara us poso un altre. I got this feeling inside my bones.
It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. Bueno, estan ballant i tal, no el poso sencer, però mireu l'estil, perquè veieu l'estil. Però mireu la dona de 103 anys que va cada setmana a posar-se guapa, que per cert ja ha mort, però al vídeo tenia 103 anys, i la manera d'humanitzar, no?, la nostra empresa. Perdiendo. Bueno, perquè veiem. I l'immobiliari de Marbella i Sevilla, us en recordeu que us vaig dir la importància de segmentar els clients i no posar-los al mateix sac? Doncs en un cas d'immobiliàries, per exemple, ells havien fet una segmentació i dins de la segmentació pots trobar clients que volen comprar un pis perquè es casen, parelles que se van a casar. Sobre, pisos que es venen per divorcis, pisos que es venen per herències, pisos que es compren per inversions, per invertir-ho i llogar-lo. Llavors, ells, després d'haver fet aquesta segmentació, va fer una que va trobar al sud, que és alemanys que volien jubilar-se a la Costa del Sol. Alemanys i nòrdics, però sobretot alemanys, que es volien jubilar a la Costa del Sol. Doncs mirad que per aquest target, mireu com ven aquest pis. Aquí. Bueno, perquè veieu una... Però mireu aquest, és gratuït, cost zero i m'encanta. Heu d'entendre el que diu, Diu, me he levantado negativo, tengo que vender este piso y no creo que os guste. Estoy muy deprimido. Hem d'entendre això i ara veureu per què. A veure què us sembla. Hoy me he levantado negativo. En un piso a la venta aquí en Sevilla, en la Plaza del Cabildo. No creo que os guste. El salón tiene demasiada luz y la cocina es demasiado grande. Toda esta luz realmente te deslumbra. Tanto vestidor. Aquí el balcón, dando al postigo, hace un sol. Por decir algo positivo, la zona
no está mal. Molt bé. Què us ha semblat? Us ha agradat? Psicologia inversa. Cost zero. Creativitat, creativitat. Si vosaltres teniu un nivell de qualitat molt elevat i competidors que treballen a molts nivells de qualitat baixos i amb menys ètica i tal, podeu fer un vídeo molt similar, molt similar. A veure, per finalitzar, queden 20 minuts, però de les 12 maneres que us he explicat per captar clients, que no n'hi ha cap que no estiguin aquí, o sigui, aquí estan totes, les maneres de captar clients. N'heu de seleccionar 5 o 6 i preguntar a tothom que us contacti com me ha conocido. Clar, perquè si no, no sabrem de quina hem de desinvertir el temps per invertir-lo en una altra. Com me ha conocido, perquè imagina que el SEO, el posicionament orgànic, t'ha anat molt bé, però has invertit molt de temps en un blog que no t'ha posicionat en Google, que no, o en un podcast, saps? No estem per perdre el temps. Les multinacionals i les empreses grans sí que tenen un departament de màrqueting que gestiona tot, però no és el nostre cas. En funció de quins criteris seleccionem 5 dels 12, 5 o 6. Els criteris els posaré en el xat perquè és molt important. El primer, segons quins són els teus objectius. Perquè si tens objectius de branding, de posicionament de marca, la publicitat, les xarxes socials i la publicitat seria el més adient i sortir a la premsa. El que dic gabinets de mitjans. Según los objetivos. Pues el tu objetivo es penetrar en México y ser conocido en México. Entonces lo que mejor te iría es la venta directa buscando un distribuidor. Buscar distribuidores ya introducidos en México. Clar, depèn dels teus objectius. La segona és on està el teu target. On està el teu públic objectiu? Està a LinkedIn, està al TikTok, està al YouTube. Clar, on està? Està a l'X. No està a les xarxes i millor que facis a través de botigues pròpies o a la ràdio o directament trucar personal i ja està. Hi ha molts compradors que no estan a LinkedIn perquè ja estan agobiats de que tothom els hi vulgui vendre. I jo ja en conec varis que ja n'hi estan. La tercera és menys romàntica. El pressupost també delimita, perquè algunes de les que us he dit són gratuïtes, altres són de pagament, no ens enganyem, al final el pressupost delimita molt. Sí. Algú té clar el mix de comunicació que agafarà? Me la vol consultar perquè jo li doni feedback? Dic, mira, yo vendo esto, Mónica, ¿qué te parecería si lo hago de esta manera? Clar, pressupost i recursos, Quan dic 3, és pressupost i recursos. Quants comerciants tens? Comercials, perquè, oye, doncs és que soy yo el comercial con mi socio, que gestionamos la empresa, hacemos todo y aparte vendemos cuando podemos. Ostres. Per un costat, tindre tantes maneres de vendre és maco, perquè abans només era la porta freda. Per una altra banda, pot ser un caos si no ens organitzem bé. Fins i tot jo, que sóc profe de gestió del temps, de vegades m'he identificat a mi mateixa que portava 10 o 15 minuts navegant per vídeos, que un vídeo te lleva a otro vídeo, que te lleva a otro vídeo, y he estado viendo al final un vídeo de gatos. Digo, ¿qué hago yo viendo un vídeo de gatos? Si estava redactant un email a un cliente, saps? Vull dir, és molt fàcil perdre el focus si no tenim molt clar la nostra direcció.
Molt fàcil perdre el focus. A més, us heu adonat que cada vegada tenim més feina administrativa relacionada amb l'empresa en general, no només la part comercial. Més protocols, més temes de compliance, més burocràcia, més... Ostras, llavors dius, para hacer la misma venta tengo que invertir mucho más tiempo no facturable. Abans, a mi els ajuntaments em demanaven un curs. Mónica, un curso de tal, ¿cuánto vale? Tanto vale, ¿para cuándo? Ahora, que si vete a la web, rellena la instancia, envíame un presupuesto, envíame el título de certificado bancario. Ahora, conforme estàs dada de alta en autònomos, ostres, tu, tot pel mateix curs, pel mateix preu. Però si encara ho paguessin més car, arriba un moment que el mercat tampoc no està disposat a pagar més pel teu producte. Heu vist si el vostre producte és sensible al preu o no? Hi ha productes sensibles al preu que el puges una miqueta de res i baixa la demanda. Hi ha productes que per molt que vagis al preu no baixa la demanda. El Liceo. Tot i que pugi una mica no baixa la demanda. O temes de oci, en general. No tant, depende de cuánto te flipes en la subida, ¿me explico? Y a eso en economía se le dice productos más sensibles al precio o menos sensibles al precio. Si un producte d'alimentació puja molt, les persones busquen productes substitutius més econòmics. A no ser que sea un producte molt estrella, com el KH7, que no ha habido quien lo iguale. Ja heu vist el preu del KH7, no? Us podria aconsellar també que apliqueu tècniques per accelerar aquella rodona del procés de venda. Mireu, sabeu que hi ha tècniques per accelerar aquest procés? Mira, us diré alguna. No està inclòs dins del curs però ja hem acabat. Però mira, em sembla que us seran d'ajuda. Mira, us ensenyo, per qui no se'n recordi, torno al procés comercial. Aquí. Ai, ja ho estic compartint, crec, no? En petit, però. Ai, gràcies. Sí, jo també ho tenia en petit en aquesta ocasió. Gràcies, Ruth. Aquesta. En cada part poden haver-hi petites palanques d'acceleració. Per exemple, que qualifiquis els leads el més abans possible. No sigui que a la trucada telefònica no hagis fet una bona qualificació i facis una reunió que no té sentit. Jo ho veig en gris, no sé si la resta ho veieu bé. Ah, sí? Jo veig una pantalla grisa. Sí, no? Val. Anda. I ara, Ruth? S'està movent el PowerPoint? No. No es veu una pantalla grisa. Gràcies per dir-ho. Pues ho deixo ni que sigui en petit, però que es vegi bé. Mireu. Aquí. Maneres. Us diré, si voleu, 7 tècniques de tancament per accelerar una mica aquí. Trucs per accelerar el procés. Escolta, quan facis la presentació, quan facis la trucada per concertar visita, digue-li directament, oye, el martes o el jueves, ¿cuándo le va bien? Si envies un email per quedar un vídeo, hi ha gent que envia un vídeo, que es grava en el Zoom i ho envia el vídeo, dient, miri, li he gravat aquest vídeo, que en un minut li explico per què vull quedar amb vostè. Dimarts o dijous, quan li aniria millor? Fas així com tècniques de tancament. Quan presentes la proposta, si la vostra venda és consultiva de valor, és una mica més llarga en el temps. De vegades hi ha molts decisors en el camí. Hi ha tècniques per vostra part. Oye, miri, el primer que hem de fer, l'objectiu de la primera visita, sabeu quin és? L'objectiu de la visita és explicar-li qui sou, treure la informació de com gestionen el tema que a tu t'interessa en qüestió i treure la informació per fer-li un pressupost. Señor López, necesito que me dé estos datos para hacerle un presupuesto. I en la primera visita ja tanquem data per la segona. Però nosaltres no li diem, bueno, ya le enviaré el presupuesto y lo hablamos. No, esto se alarga en el tiempo, se alarga. Luego les vamos persiguiendo. No, em dona aquesta informació, sisplau, per poder-li enviar un pressupost i allà a la pròpia reunió. Escolta, jo ho tindria preparat per d'aquí 10 dies. Li sembla bé? El dimarts a les 10 ens veiem? Ja sigui presencial o Teams. Ja són petites palanques per poder accelerar el procés. Si us hi fixeu, la pilota sempre a la teva teulada, no a la teulada de l'altra.
ja te diré, ja no sé què... Sempre que poguessis, sempre que puguis, no sempre és possible, la pilota a la teva taulada. Hi ha una tècnica de tancament que es diu per dues alternatives, que està bastant bé, que se li diu, senyor Barrufet, l'opció A o la B, quin pressupost s'ajusta millor a les seves necessitats? Ja dono la venda perfeta. Quan envieu un email amb el pressupost, mai l'envieu així directament en fred i dieu, us quedo a la vostra disposició per qualsevol dubte. Acabeu amb una pregunta, perquè així l'altra part se sent obligada a respondre d'una manera moral. Aquest és un altre truc, acabar amb una pregunta sempre. Jo, en pressupostos que superen uns dinerets, gravo un vídeo en el Zoom y le envío al cliente el vídeo. Mireu, porque de lo que yo le digo a lo que este le dice al otro, de lo que llega al otro, se pierde mucho. I a més de lo que recorda i tal. I mireu, pues, a veure què us sembla. Us ensenyo dos vídeos. Un d'un noi que sortint del Covid em va gravar un vídeo per poder quedar i em va encantar. I amb el seu permís dic, mira, Aaron, lo voy a poner porque me ha encantado. Eso es ser proactivo. Jo rebo molts vídeos, rebo moltes comunicacions que no em faig cas, però aquest sí que li vaig fer cas, perquè va cridar el meu interès. L'atenció, perdoneu-me. A veure què us sembla. No el conec de res, no el coneixia. Mónica, ¿cómo estás? Espero que estés genial, que todo vaya bien. ¿Qué tal, Mónica? ¿Cómo estás? Espero que estés genial, que todo vaya bien y bueno, que estés disfrutando en la medida que nos dejan a causa de esta situación que nos ha tocado vivir. Pero bueno, antes que nada me gustaría darte las gracias. Las gracias por haber escrito ese libro, lo que no te cuentan en los libros de ventas, porque para mí personalmente ha sido un antes y un después en mi carrera profesional. Dejé la faena que tenía, me embarqué en el barco de las ventas y aún estoy en ese viaje apasionante. Así que muchas gracias por ello, de verdad te lo agradezco. Yo soy Aaron Moncada, estoy especializado en la parte final de la venta, en el cierre. Y bueno, cierro ventas de alto valor, pero este vídeo va más allá de los posibles productos que tú puedas tener de alto valor, sino ese vídeo va encarado directamente a la persona de alto valor que eres tú, Mónica. Me gustaría poder poner a tu disposición mis habilidades, mi capacidad de aprender, mi creatividad para poder seguir creciendo y estoy seguro que se podrían crear unas sinergias brutales. Así que me encantaría conocerte, charlar contigo y ver la manera en que nos podemos ayudar. Te mando un abrazo, una sonrisa enorme, Mónica, espero verte pronto. No fa falta això d'allò, ¿Qué tal, Mónica? ¿Cómo estás? No sé, em va semblar creatiu, va captar el meu interès i fins i tot, ja des del Covid molta gent ho fa, que és aquest vídeo que us he gravat per ensenyar-vos com defendre un pressupost. Defendre-ho millor que un PDF. Un PDF no enamora, hombre, no enamora. Es racional, es... Hola, soy Mónica Mendoza y estoy grabando este vídeo para dar ejemplo a los alumnos de cómo defender un presupuesto si no tenemos la posibilidad de defenderlo de manera presencial o por videoconferencia. Muy bien, voy a compartir un presupuesto real que tengo de un cliente. ¿No? Pues, señores, les adjunto el presupuesto según las necesidades detectadas en la reunión que mantuvimos el día tal. Este presupuesto está confeccionado para darles herramientas y conocimientos para que el equipo de ventas de su empresa aumente el ratio de ventas y motivar a los equipos sobre creencias limitantes y que sepan mejorar más en sus clínicas. He formulado la propuesta en dos partes. En una primera parte daría una conferencia motivacional a todo el equipo. Hablamos, si no recuerdo mal, de unas 200 personas. Mi currículum vitae. Y justificaría por de su equipo. El coste, hablaríamos del coste aquí y justificaría por qué tienen ese precio. Y en este caso, como el producto soy yo, pues acabaría con mi currículum vitae. Mis libros publicados, apariciones en prensa para impactar, para generar autoridad, para generar credibilidad. Lo mismo, clientes los más importantes y los datos de contacto. Y siempre dejamos de compartir y decimos quedamos a su disposición si tuvieran cualquier duda y nos gustaría saber su opinión al respecto. Acabamos o pidiendo la opinión o haciendo alguna pregunta para que el otro tenga la necesidad de respondernos o la obligación moral. Muy bien, gracias.
Què us sembla? Us veieu bé per fer defensar el vostre pressupost d'una manera millor, més humana? Us fa vergonya? A Lleida sou tímids, normalment. Sí, perquè mira, és que jo porto molts anys anant a Lleida, m'encanta Lleida, i jo tinc gent que és líder en el món, líder en el món de lo seu, i són de Lleida, i li dic, senyor Pepito, ¿y vostè com ho ha fet? I a Lleida em diuen, nena, treballant molt, fent feina. ¿Esto se lo dices a uno de Barcelona o de Madrid? Hombre, he hecho un plan estratégico basado en una hoja de ruta con una hoja y todo lo adornan i ella, treballant molt, tal qual. I a part finalitzar, perquè veieu la importància d'aquestes imatges i dels vídeos, etc. Mireu el que us ensenyaré, que és el vostre cervell, aprofitant que soc psicòloga, em dedico a aquests temes del cervell i les ventes. Ara us ensenyo... Aquí. Vale. Ara us ensenyo el cervell, com el tenim estructurat i per què defenso tant el tema d'enviar un vídeo, de que la gent visualitzi en vídeo els nostres valors afegits. O si no és en vídeo, mireu, almenys que li puguem demostrar això. Mireu aquesta fórmula, a mi m'encanta, l'afegiré al curs RUT. És una fórmula molt interessant. Ningú us comprarà si els beneficis percebuts no són superiors als costos percebuts. I els beneficis són beneficis menys costos. Sembla una divisió, però és una resta, I els costos són el preu, el risc i l'esforç. És a dir, vosaltres va optar el programa Accelera el Creixement, en el seu dia va optar perquè els beneficis percebuts del programa van ser superiors als costos. I els costos és el preu que pagueu una petita part, sé que us estalvieu molt, però té un preu, el risc, i si no me va bé, i si no lo puedo implementar, i que també és el cost d'oportunitat. Mentre esteu estudiant i el consultor que va a la vostra empresa us està acumulant d'altra feina, més l'esforç que això suposa. Si els beneficis no són superiors als esforços, als costos, i els costos no només és un cost econòmic, també hi ha percepció de risc i d'esforç. Llavors, aquesta és la resta que fa que la gent es decideixi per tu o no. I això, si els beneficis els podem optimitzar al màxim i minimitzar els costos percebuts, molt millor. Mira, us ensenyo ara el cervell i seria una cosa així. Ara miro el xat. A nivell neurològic, això seria aquí. Gràcies, Ruth. M'ha avisat la Ruth dels 5 minuts. Mireu, hemisferi esquerre, hemisferi dret. Amb l'hemisferi esquerre se li activa al client quan li estem ensenyant la fitxa tècnica del producte, quan està fent un anàlisi lògic de lo que li estàs dient. I en l'hemisferi dret quan està visualitzant els beneficis. El dret només veu imatges, percepció d'imatges. El dret només veu imatges. Si només activem l'esquerra, sempre hi haurà algú al mercat més barat que tu. O millor tècnicament, no ho sé. Però si no activem el dret, només serà una decisió racional. De números, i aquí moltes vegades tenim les de perdre. De fet, l'anunci de cotxes més premiat a la història d'Espanya no surt el cotxe, surt una mà que fa així. ¿Te gusta conducir? Estem parlant de les imatges. Perquè si t'explico el cotxe amb l'hemisferi esquerre, tots els cotxes del mateix segment de preu tenen característiques tècniques similars. Potser ara s'entén millor amb la imatge del cervell. Per qui sou molt com jo, que jo soc molt de la ciència i necessito entendre les coses per poder-les aplicar. Queden 3 minutets a la vostra disposició per als dubtes que podeu tindre o el que necessiteu. No? Beneficis menys costos, A mi em costa fer dieta i vull aprimar, perquè els costos són superiors als beneficis que percebo. Què percebo? Perquè les ventas és lo percibido, no la realitat objetiva. Em fa patir, o sigui, tinc molts esforços psicològics. Em fa patir menjar verdura quan quiero patates frites.
He d'intentar veure molts beneficis de fer dieta i no veure tants problemes a l'hora de no menjar el que vull. Yo qué sé, he de fer algo porque si los beneficios que yo percibo de la dieta no son superiores a los costes, al esfuerzo que me supone, no la hago. No sé, tendré que posar-me una foto de quan estava prima i veure-la contínuament per motivar-me, yo qué sé. Pero por otro lado pienso, si ahora ya tengo 50 y la menopausia y no voy a quedarme como a los 20, que per mucha dieta que haga. Llavors tenim l'esquerra, el racional i l'emocional, no? I l'esquerra diu, Mónica, que has de fer dieta, que no te vale la ropa. Y el derecho, oye, ¿no va a ser todo trabajar en la vida? Encima llega un caprichito. M'enteneu, veritat? Enteneu. Molt bé, doncs desitjo que us hagi estat d'utilitat la formació. Vindre a classe no és difícil, el que és difícil és canviar hàbits i aplicar tot el que esteu aprenent, que sí? Ho esteu fent molt bé, si no, no haguéssiu entrat al programa Accelera el Creixement. Accelera només posa recursos a empreses que els hi veu potencial de creixement. O sigui, ja heu fet les coses superbé, però segur que teniu un gap de millora que moltes vegades els de fora veuen més que nosaltres quan estem dins, veritat? Esther i Judit, veritat que sí? Diu, ostres, és veritat i tal. Ruth ha deixat el qüestionari, és molt fàcil, todo dieces i ja està, no? I si em deixes un minut, Mònica, gràcies per la sessió, només recordar que la propera masterclass la tenim en un parell de setmanes, dimarts dia 8 i dijous dia 10 d'abril, per parlar sobre sostenibilitat, un altre tema molt important avui dia. D'acord? Molt bé. Doncs si no hi ha res més, gràcies a tots i totes. Gràcies a tu, Mònica. Josep Maria, per part de la Diputació. Gràcies. Ens veiem a la propera, d'acord? Adéu. Doncs merci.